Judit Soler, coordinadora LIC de l'Institut La Segarra. Aquesta coordinació pretén fomentar i vetllar la cohesió social i lingüística del nostre centre. Al llarg del curs es realitzen diferents activitats per fer-ho possible, però de ben segur que la més important i la que més ens caracteritza i representa és la celebració de les jornades interculturals. Aquestes fins ara tenien una duració de 2 dies, on s'aturava el ritme habitual de les classes i es canviava per la realització de tallers, xerrades, activitats relacionades amb el tema escollit. A partir d'aquest curs s'ha apostat per un canvi de rumb i la nostra voluntat és transformar-les i donar-los un format de projecte pels 4 cursos de l'ESO, cosa que creiem que ens ajudarà a consolidar encara més la cohesió social i la interculturalitat de la nostra comunitat educativa. Jo us explicaré el que és el Pla de Lectura. El Pla de Lectura és una activitat per fomentar l'hàbit lector entre els estudiants de l'ESO, des de primer a quart d'ESO. Es tracta de llegir durant una hora a la setmana, és una hora setmanal de lectura. Al principi, la lectura individual i en silenci. Què llegeixen els alumnes? Doncs el llibre que ells vulguin. A cada aula hi ha una biblioteca, hi ha unes estanteries amb diferents lectures adequades al seu nivell. Poden escollir-les d'allà o bé les poden portar de casa. Intentem alternar la lectura amb algunes activitats. Per exemple, la participació al Premi Protagonista Jove, una activitat on hi participen els de tercer i quart d'ESO, el concurs de lectura en veu alta, també hi hem participat. L'any passat també vam tenir el Foraster Lector, ens venia un noi de fora a fer lectura dramatitzada a l'aula. Ens aprofitàvem les hores de pla de lectura per fer aquesta activitat. A cada aula hi ha un delegat de pla de lectura amb qui 3 cops a l'any, un cop al trimestre, ens reunim amb ell i ens fan una mica de feedback de com va el pla de lectura a la seva aula, si els agrada o no els agrada, ens fan propostes, etc. Això és tot. Hola, soc en Ramon Codina, el coordinador del Pla Català d'Esport a l'Escola de l'Institut La Segarra. El funcionament és el següent. En principi, a inici de curs, sempre passem un llistat de l'oferta de les activitats que nosaltres proposem. És una proposta. A partir d'aquí, els alumnes interessats es van apuntant a tot el que hi ha dins la programació. També és veritat que moltes d'aquestes no acaben sortint, ja que no hi ha prou nens o nenes que ho puguin realitzar. Per exemple, aquest any el que sí que ha sortit és el Funky. El Funky tenim un grup de segon cicle i un grup que igual acabem desdoblant de primer cicle, ja que són moltes noies. Aquests grups participen en les activitats de centre i a part en activitats fora centre, com pot ser la marató o d'altres trobades que fan a nivell de dansa. A part, també aquest any hem volgut començar una activitat nova, que és la de billar. Aquesta activitat la vam fer durant el primer quadrimestre i aquest segon no ha tirat endavant, ja que falta nens, ja que sempre anem en funció dels alumnes que s'apunten. A part, tenim el teatre ho porta la gent de la caserna. La gent de teatre es prepara una obra que és la que duen a terme a la trobada de Terres de Ponent de teatre i a sobre final de curs realitzen l'obra davant de tot l'institut. A part, aquest any hem fet una cosa nova que és el Fit Jove. El Fit Jove fet a diferents centres de la comarca i és que anàvem al gimnàs perquè els nens puguin començar una activitat que els interessi i després dur-la a terme, en aquest cas fora del centre. Només era una coordinació pròpia nostra que després externalitzem. I ja està dins les activitats que nosaltres ofertem. A part d'això, hi ha activitats que són més globals dins del centre, que és com els patis esportius, que fem bàsquet, tenis taula, futbol. I llavors hi ha una activitat que és més de tota la comarca, que són les trobades. Fem trobades a segon d'ESO, tot segon d'ESO, dels instituts de la Segarra, i a part fem una altra trobada d'orientació. A l'Institut La Segarra som una escola verda i això vol dir que reflexionem sobre l'ús que en fem dels recursos i proposem alternatives que siguin més sostenibles i respectuoses amb el medi ambient. Molt bona tarda, famílies, com esteu? Soc el Salvador Coma i avui us explicaré el programa d'intercanvis de l'Institut La Segarra. Bé, nosaltres considerem que viatjar, conèixer altres països, conèixer altres cultures, és una manera també d'aprendre i és per això que en els últims 10 anys a l'Institut hem apostat per aquest programa d'intercanvis.
Aquest programa consisteix bàsicament en que els alumnes de segon d'ESO, de tercer d'ESO i de primer de batxillerat puguin visitar un país europeu durant una setmana. Durant una setmana, ells estan allotjats a casa d'un alumne de la seva mateixa edat o d'edats similars i visitem qualsevol país europeu. Hem estat a Itàlia, hem estat a Holanda, hem estat a Sèrbia, hem estat a Polònia, entre d'altres. I durant una setmana es fa un programa d'activitats, bàsicament culturals, on la llengua vehicular és l'anglès. Al mateix temps, també nosaltres rebem aquests alumnes a Cervera i també preparem aquí un programa d'activitats, també en anglès, i que també té la duració d'una setmana, i els alumnes estan allotjats a les famílies de Cervera. Per altra banda, ja que és un programa que està tenint molta demanda i que no podem assumir tampoc tots els alumnes que es presenten de candidats, el que fem és una petita selecció en la qual tenim en compte dos variables. Bàsicament tenim en compte l'actitud de l'alumne en el curs anterior, la qual serà valorada per tots els professors que hagi tingut aquest alumne en el curs anterior, i també tenim en compte, tot i que no en tanta mesura, les notes acadèmiques. A partir d'aquestes dues variables, nosaltres fem una selecció totalment objectiva i els alumnes que aconsegueixen tenir una puntuació major són els que poden El nostre projecte de convivència recull tota l'organització relativa amb l'història i abarca dos aspectes. Un aspecte té a veure amb els diferents moments del dia a dia del curs escolar. Som un centre acollidor, acollim les noves famílies, alumnes, professionals. Aquesta acollida s'ubica a l'inici de curs, però d'igual manera també es fa quan arribi algun membre nou durant el curs. Per altra banda, l'altre aspecte que recull el projecte de convivència té a veure amb la planificació de les diferents actuacions dels tres àmbits escolars, que són l'aula, el centre i l'entorn. A nivell d'aula oferim dues optatives, la d'habilitats socials i la de mediació, amb l'objectiu de reforçar les competències personals i socials que ja es venen treballant de forma transversal a través de les diferents matèries. A nivell de centre oferim el servei de mediació, amb l'objectiu de promoure la resolució de conflictes del dia a dia de manera dialogada. En una prova de mediació es dona un procés de comunicació a través del qual les dues persones implicades en un conflicte poden aportar el seu punt de vista, poden compartir inquietuds, poden compartir les seves necessitats, amb l'objectiu d'arribar a un acord, amb l'ajuda d'una tercera persona neutral, que és el mediador o moderador. I per últim, a nivell d'entorn, oferim el servei comunitari a l'alumnat de quart d'ESO a través de la metodologia d'aprenentatge per cervell. Els alumnes de quart, a la vegada que estan aprenent i practicant una sèrie de competències personals i socials, estan oferint un servei autèntic a la comunitat de Cervera. Actualment estan col·laborant amb entitats com la Creu Roja, Càritas i les diferents escoles d'infantil i primària del municipi. Per últim, comentar que estem molt satisfets de formar part de la xarxa de centres per la convivència i de poder aplicar el programa Happy des de les diferents tutories de l'ESO per treballar les competències emocionals. Bona tarda, sóc el Salvador Coma. Com bé sabeu, l'aprenentatge de llengües estrangeres és cada cop més important en un món globalitzat. I és per això que a l'Institut La Segarra fa més de 10 anys que apostem per la metodologia AICLE. AICLE significa aprenentatge integrat de continguts i llengua estrangera. Bàsicament, els alumnes cursaran matèries, com per exemple matemàtiques o ciències socials, exclusivament en llengua anglesa. Evidentment, utilitzem una metodologia apropiada, tenim professors formats en aquesta metodologia i el que aconseguim és dues coses a la vegada. Per una banda, els alumnes assoleixen les competències pròpies d'aquesta matèria i per l'altra banda, evidentment, l'alumne també millora la llengua anglesa perquè aquesta llengua serà utilitzada de forma habitual a la classe durant totes les hores del curs.
Bé, bon dia a tots. Soc Pere Joan Armengol, de l'Institut La Segarra. Soc el coordinador TIC, a vegades en diem TIC, TAC, o Cultura Digital. TIC fa referència a tecnologies de la informació i la comunicació, en el fet d'aprendre a fer funcionar els programes. TAC, el fet d'agafar aquests programes i aplicar-los a les diferents assignatures i matèries, doncs, coordinant-nos i ajudant al professor que hi hagi en aquella matèria. I bé, tot plegat, les meves funcions es podrien traduir com a solucionador de problemes informàtics. El que es tracta és de que els nostres alumnes, ja des del primer dia que venen al centre, a l'institut, doncs han de disposar d'un ordinador i aquest ordinador hem de mirar que funcioni sempre de la millor manera possible per poder-la aplicar a les diferents matèries. Si hi ha algun problema a nivell de programari, doncs aleshores m'ho venen a dir i mirem de solucionar-ho. A la vegada dono suport als companys en quina és la millor manera d'aplicar les diferents opcions que hi ha, doncs sempre parlant de sistemes informàtics i bé, doncs d'això es tracta. En aquests dies que estem així de confinament, espero que estigueu tots molt bé a casa, almenys que pugueu passar aquests dies amb salut i bé, ens veiem properament per l'institut. Hola, soc la Mercè Salvador, coordinadora de qualitat de l'Institut La Segarra. La qualitat ens ajuda a planificar, a prevenir i a millorar. Estem a dins de la qualitat des del curs 2014 i ens vam certificar amb el segell ISO al curs 2017. El segell de qualitat ISO és un certificat emès per una empresa auditora externa que dona fe que portem la documentació i l'estructura organitzativa del centre seguint uns barems europeus de qualitat. Veureu que tota la documentació del centre porta un peu de pàgina i una capçalera específics i que en aquest peu de pàgina hi ha el segell de qualitat ISO de l'empresa auditora, en aquest cas és Bureau Veritas. La direcció, la comissió de qualitat i jo mateixa com a coordinadora de qualitat impulsem aquest projecte que dona una certificació de distinció al centre.